El secretari comarcal de Comissions Obreres, Josep Antoni Carrascosa, i el secretari comarcal de UGT, Pepe Esteve, convocaven dimarts al matí a la ciutat d'Alzira una roda de premsa per a informar sobre el programa comarcal d'accions sindicals. Entre elles la recollida de signatures que demanden un canvi en la reforma laboral i que avalen mitjançant la iniciativa legislativa popular la proposició de llei sobre ocupació estable i amb drets que han presentat tant Comissions Obreres com UGT al Parlament Europeu. Nosaltres hem cregut convenient, Comissions Obreres i UGT, de continuar ja no tant en la mobilització, sinó més bé entrar de sí al Parlament, de ple al Parlament a través d'aquesta iniciativa legislativa popular. Sabem vostès que en el nostre ordenament constitucional fan falta 500.000 firmes per a poder presentar en el Parlament un projecte de llei. A final de maig, més o menys, està com a objectiu el portar tots aquests 2 milions de firmes al Parlament, entre elles 30.000 firmes de treballadors i treballadores de les empreses de la comarca de la Ribera, i els grups parlamentaris van tindre la possibilitat una vegada més, i esta vegada pareix ser que va de bo, de posicionar-se davant d'esta realitat. Segons han denunciat els sindicats, la reforma laboral imposada el 2010 està demostrant-se injusta i inútil. Asseguren que no ha servit per a reduir l'atur ni per a donar treball a joves, ni molt menys per a reduir els contractes temporals. Tal com afirmen des de Comissions Obreres i UGT, esta reforma ha suposat el major atac als drets laborals des de la instauració de la democràcia i els seus efectes els tenim també a la nostra comarca. En estos 9 mesos s'han perdut, en estos 9 mesos d'aplicació de la llei, s'han perdut més de 3.000 empleos, soles en el nostre territori. Després d'això jo crec que ja sobraria absolutament dir res més. Però és que dins d'aixòs datos n'hi ha altres tan preocupants com ixos, no tants, però bueno, també de molta importància. I és que la reforma laboral tenia com a eix, la seva cosa era dir, no, anem a aconseguir més contractes fijos. Bueno, avui és el dia que dels contractes que se fan, dels últims 3 anys, és el moment que menys fijos se fan. És a dir, la reforma l'han aprofitat les empreses per a fer més contractació eventual. Com és el de la causalitat de la contractació, com és el total abaratament de l'acomiadament i com és la desprotecció legal, jurídica, que aquesta reforma laboral ha introduït en l'ordenament laboral en aquest país. No serveix absolutament per a res, només que per a més gent de l'atur, més precarietat, més debilitat, pèrdua de drets, etc. Per este motiu, Comissions Obreres i UGT han iniciat una campanya de recollida de firmes que presentaran al Congrés dels Diputats. Proposen, entre altres qüestions, combatre la segmentació del mercat de treball entre treballadors fixes i temporals, que les empreses només puguen recórrer a la rescissió del contracte després d'haver esgotat totes les alternatives possibles, així com altres mesures destinades a afavorir la contractació a temps parcial de qualitat i, en definitiva, a afavorir la creació de treball. Arreplega les tesis d'UGT i de comissions, però avalades per més de 300 experts que han col·laborat en la redacció d'aquest document, que és una proposició de llei completíssima, en tant en quant el que li planteja és tot un model de relacions laborals que intentant arreplegar el millor de la legislació que teníem anterior, el millor de la legislació que hem vist que s'aplica en altres països, el cas d'Alemanya, Àustria, França, s'ha vist tota aquesta formulació. Hem vist també, si me permetiu, hem vist també davant de la crisi els models de més èxit que hagi pogut haver i per tant també hem copiat aquest model de fórmules de contractació, bones per a les empreses, perquè al final el que és bo pel treballador és bo per l'empresa, el que és bo per l'empresa és bo pel treballador. Per tant, diguem que tenim l'expectativa de que anem a poder confrontar una proposició que puga ser la segona oportunitat perquè els polítics en el Parlament d'Espanya puguen, a la vista de com ha funcionat la reforma així, com ha funcionat les reformes en altres països, aquestes ensenyances, i quins són els canvis que s'han produït també, perquè tot no és el mateix en maig o en juny de l'any passat al maig que puguem afrontar aquest any, com ha canviat les coses, doncs tindre una segona oportunitat després de l'estiu, com bé dia Josep, perquè el Parlament d'Espanya, perquè sembla ser que serà el Parlament actual i no el que vinga després de les properes eleccions generals, també depèn si no s'adavanten, evidentment,
però si tot el calendari continua com diu el president del govern, doncs serà este Parlament el que tinga la segona oportunitat de procurar fer una bona llei pels treballadors espanyols i per les empreses espanyoles. Una iniciativa legislativa popular que persegueix revertir l'actual reforma laboral, tot amb un últim objectiu, que els treballadors recuperen els drets perduts.